Hola a tothom i benvinguts a Català Repo. A veure, avui farem una cosa una mica diferent. Oblideu-vos de les línies de metro que agafeu cada dia. No. Avui farem un viatge a un mapa secret, amagat, sota els carrers de Barcelona, per anar a la casa de les seves estacions fantasma. Sí, llocs prohibits, plens de misteris, de llegendes, i que ara per fi sembla que podem explorar. Esteu a punt? Doncs vinga, som-hi! Feu-vos una pregunta. Alguna vegada, anant amb el metro, ho heu passat per un túnel ben fosc i, per una fracció de segon, us ha semblat veure una andana abandonada a través de la finestra? Doncs no era la vostra imaginació. Just sota la ciutat que trepitgem cada dia, hi ha tot un món secret que està esperant que algú el descobreixi. I aquí en teniu una prova. Aquest és l'aspecte d'un d'aquests llocs. La xarxa de metro de Barcelona amaga estacions senceres per on els trens passen cada dia, puntualment, però on mai de la vida s'aturen. Són les famoses estacions fantasma, i cadascuna, com veurem, té una història increïble per explicar. Aquí el teniu, el nostre mapa secret per a l'aventura d'avui. Primer entendrem què és exactament aquest món subterrani. Després anirem a veure les estacions que mai van arribar a veure ni un sol passatger. La tercera parada serà un viatge en el temps a les que van ser abandonades. I al final us tinc reservada una notícia que és una autèntica passada. Vinga, comencem! D'acord, anem al gra. Què és exactament una estació fantasma? Doncs, bàsicament, és una parada de metro que ja no s'utilitza. N'hi ha, diguem-ne, de dos tipus principals. Aquelles que es van construir, però que per canvis de plans mai es van inaugurar, i les que un dia van estar plenes de vida, de gent amunt i avall, però que un bon dia es van tancar i van quedar oblidades. I no parlem d'una o dues, no, es coneixen fins a 12 estacions fantasma escampades per tota la xarxa de metro de Barcelona. 12! Algunes són només petits vestigis, gairebé impossibles de veure, però d'altres són estacions completes, acabades, que semblen estar allà esperant uns viatgers que saben que mai arribaran. Comencem el viatge per les més misterioses de totes. Imagineu-vos l'escena, construir una estació de metro sencera, amb les andanes, les escales, els accessos al carrer, i un cop acabada, simplement, no obrir-la mai. Deixar-la allà, tancada. Sembla una bogeria, oi? Doncs a Barcelona va passar. L'exemple més al·lucinant és, sense cap mena de dubte, l'estació de Gaudí. Es troba a la línia 5, just entre Sagrada Família i Sant Pau. Es va construir l'any 1968 i, com podeu veure, estava totalment acabada. Però què va passar? Doncs que un canvi en el traçat de les línies va fer que quedés massa a prop de Sagrada Família, que ja existia. La solució? No inaugurar-la. I allà es va... I, és clar, aquí és on comença la llegenda. Com que està tan a prop de la Sagrada Família, la gent va començar a dir coses. Molts passatgers asseguren que en passar a tota velocitat amb el tren han vist siluetes a l'andana fosca, esperant. I alguns, fins i tot, juren haver-hi vist la figura del mateix Antoni Gaudí. Serà veritat? Qui ho sap? Però la de Gaudí no és l'única història de pel·lícula. A la Via Laietana s'hi amaga una altra estació que no va arribar a néixer, coneguda per tothom com l'estació de Banc. I aquesta va alimentar una de les llegendes urbanes més famoses de tota la ciutat. La llegenda era brutal. Es deia que s'havia construït per transportar en secret els diners de la recaptació del metro fins a la càmera cuirassada del Banc d'Espanya, en un tren blindat. Imagineu-s'ho, quina passada. La realitat, però, és una miqueta menys emocionant. El seu nom real era Beatas, formava part d'un projecte de l'any 1911 que, de fet, mai es va arribar a acabar del tot. I el famós túnel secret? Doncs res de res, mai no va existir. Molt bé, ara deixem enrere les que mai van néixer per visitar aquelles que un dia ho van ser tot. Llocs que van veure passar milers i milers de persones cada dia i que, de sobte, es van apagar. Van quedar congelades, convertint-se en autèntiques càpsules del temps. I la reina de totes, la més mítica, és sense dubte l'estació de Correus. Es va inaugurar el 1934 a la Via Laietana i va ser un final de línia superimportant durant gairebé 40 anys. Però l'any 1972 es va decidir allargar la línia 4 fins a la Barceloneta. L'estació de Correus va quedar enmig, ja no servia, i es va tancar. Per sempre. Fixeu-vos en aquesta transformació. És increïble. On abans hi havia una entrada senyorial, majestuosa, avui només hi ha una simple regeta de ventilació al terra. El passat ha estat literalment esborrat de la superfície. Qui s'imaginaria que just a sota s'amaga una estació sencera, intacta, congelada en el temps? Perquè és aquí dins on entens de veritat per què li diuen càpsula del temps.
Tot, absolutament tot, s'ha conservat. El ròtol original de correus, les rajoles blaves tan típiques de l'època i fins i tot cartells de publicitat dels anys 70. És com fer un viatge al passat de cop. Ah, i una menció ràpida per una altra estació oblidada, la de Fernando. Amagada sota la Rambla, té el rècord de ser l'estació més efímera de la història del metro de Barcelona. Només va funcionar 22 anyets, del 46 al 68, abans que la tanquessin per ampliar la línia. Vist i no vist. Després de tot aquest viatge pel misteri i el passat, segur que esteu pensant «Ostres, tant de bo pogués veure aquests llocs amb els meus propis ulls?» Doncs prepareu-vos, perquè tenim una notícia espectacular que ho canvia absolutament tot. I tot gràcies al centenari del metro. Perquè sí, això és justament el que tota la gent a qui ens agraden la història i els secrets de Barcelona estàvem esperant des de feia molt de temps. Sí, ho heu sentit perfectament. Amb motiu del seu 100è aniversari, Transports Metropolitans de Barcelona, TMB, ha decidit obrir per primer cop les portes d'aquests espais secrets al públic. Aquest món subterrani amagat, per fi, surt a la llum. I atenció, que no és una visita qualsevol. TMB ha preparat un programa que és una passada. Es poden fer visites guiades a l'estació de Gaudí, però el plat fort és la visita nocturna a Correus, on s'ha de caminar per les vies del tren per arribar-hi. A més, obren tallers històrics i fins i tot et deixen provar un simulador de conducció de trens, una experiència brutal. I no és un somni. Això ja està passant. Grups de visitants ja estan baixant aquestes andanes silencioses, descobrint en persona tots aquells secrets que durant dècades només podien mig veure des de la finestra d'un tren en marxa. La història amagada del metro, per fi, a l'abast de tothom. Uau, quin viatge fascinant, oi que sí? Si us agrada tant com a mi descobrir aquests secrets que s'amaguen sota Barcelona, ja sabeu, no us oblideu de passar pel canal per Catalan Repo, que hi trobareu moltes més exploracions com aquesta. I acabem amb una pregunta per pensar-hi una mica. Avui hem explorat l'història de 4 estacions fantasma, però recordeu el que hem dit al principi, n'hi ha fins a Dolce. Quins altres secrets, quines altres càpsules del temps i quines altres llegendes creieu que s'amaguen sota els nostres peus? La ciutat sempre guarda més misteris dels que ens pensem. La pròxima vegada que mireu un mapa del metro, recordeu que allò que veieu és només una part de la història, perquè entre les línies de colors i les parades que coneixem hi ha un altre mapa, un mapa invisible, un mapa fantasma, que està esperant que l'explorem. Fins a la propera.